Estem amb Salvador García Arbós, qui acaba de fer una xerrada. Som llaminers de fa temps. Resumidament, ens podries explicar una miqueta, per qui no hagi pogut venir a la xerrada, de què ha anat? Hem parlat de la relació de la confiteria amb Santa Coloma de Farners. Hem parlat de les receptes de la família Rosquelles, que hi ha 94 receptes, però de les quals només 24 són de confiteria. I bàsicament pensem la confiteria, en aquest cas, com a menjar, com a cosa dolça. Estem parlant d'una confiteria que no té res a veure amb la pastisseria fina que coneixem avui, ni la confiteria fina clàssica ni la confiteria fina més moderna i sofisticada que hi ha actualment i que es fan tantes fotos d'Instagram. Estem parlant d'una confiteria popular i estem parlant d'un receptari que està al límit, per dir-ho així, entre una antiga manera de fer dolces a una manera moderna que ja seria el que avui entenem com a pastisseria. Tenim moltes rosquilles, tenim molts de torrons, i tenim algun pa de pessic, però no tenim, no tenim nata, per exemple, tenim poca llet, veiem molta ametlla, es fa servir la llet, però no es fa servir, no tenim mantega, no tenim nata, saps? No veiem, hi ha coses d'aquestes que encara no hi acaben de ser. I estem, i després veiem que això s'acaba i que sabem que en un moment donat comencen, diguem, els tries, per dir-ho així, a Can Tullarro, i de Can Tullarro, doncs, tot el que surt de Can Tullarro. Com s'explica també al començament de l'exposició. Però això ja és un altre capítol que s'hauria d'investigar, perquè allà comencen a fer les teules, allà ja comencen a fer, tracten la xocolata, i hi ha una pastisseria molt més fina. Aquí no hi ha ni xocolata, per exemple, coses que avui les associaríem sempre a la confiteria. Doncs no hi ha ni xocolata. Hem d'agrair, i podem dir que som uns privilegiats de comptar amb receptes tan antigues com aquesta. Això és una meravella, això sí que és un tresor, i d'aquest tresor el que estaria bé és si alguna família té algun receptari antic d'aquestes 11 pastisseries, confiteries que hi havien hagut, si es poguessin treballar, si es poguessin descobrir, tindríem ja no un tresor, sinó que tindríem la tomba de Tutankamon. Aprofitem per fer una crida, doncs, no? Sí, aprofitem per fer aquesta crida. Parlaves de que tenim un receptari important que marca, bueno, amb els seus components i elements, un abans i un després. Sí, marca, està marcant el final d'una època. De fet, l'arxiver ja ho ha dit, que quan que Santa Coloma de Farners hi comença el balneari, en aquell moment naixerà una altra pastisseria, una pastisseria més que confiteria popular, molt més fina i refinada, perquè aquesta gent, diguem-ne, burgesa que ve aquí, vol uns records que no siguin rosquilles, perquè les rosquilles també es conserven, es poden transportar, però vol ja unes galatetes més fines, que són aquestes teules de Santa Coloma. Salvador, d'on surt aquest interès teu pel món de les receptes antigues i dolces? Perquè sóc molt llaminer, suposo que és això, i perquè en Quim sempre m'ensenya coses i ho miro, i tinc un parell de receptaris inèdits encara per mirar. Molt bé. Com valores aquesta exposició? Home, la trobo extraordinària. La trobo tan extraordinària que tot el que hi ha penjat a la paret, jo em faria un llibre. Perquè és que hi ha una informació que la gent mereix tenir-la a les mans amb un llibre. A internet no, a les mans, poder-la tenir. I no només el contingut, sinó que el disseny i tot és fantàstic. És un disseny fantàstic i sobre ben fet, és encantador, t'hi estaries. A més, és tan ben fet que et menjaries els cartells. Bé, coneixes bé la festa de Ratafia, oh, sí. Com la valores? Home, crec que és de la... Aquesta festa, que és una festa extraordinària i a més una festa que té un punt de reivindicació d'un licor que ha de representar i representa el paisatge dels entorns on cada ratafiaire fa el seu licor. Fantàstic, doncs moltes gràcies, Salvador. Gràcies a vosaltres.